Em dic Víctor Layton. Tinc 70 anys i avui, 4 de gener de 2019, em disposo a narrar la meva vida amb l'únic objectiu de poder tornar a veure la meva filla abans que sigui massa tard. Fa més de 30 anys que no en sé res i durant tot aquest temps he hagut de fer front a la soledat, la tristesa, la ràbia i la covardia únicament per mantenir-la fora de perill. Però m'he fet gran i, després d'haver sofert un patiment indescriptible, llarg i agònic, l'única cosa que em queda és retrobar-me i encarar-me amb el passat. Encara que per aconseguir-ho hagi de travessar un camí de cendres. Camí de cendres, de Biel Cussó.